Antes la decisió de no escolaritzar els nostres fills perquè ens han llevat la línia en valencià i no estem d'acord. Perquè, per exemple, al Col·legi Pare Català de València, per quatre xiquets sí que els han posat un professor en castellà i trobo que tots tenim els mateixos drets i ens mereixem el mateix. Els nostres fills volen que estudien en valencià i volen tindre aquest dret, volen que no ens ho lleven.